sinó que ho corregeixen els filòsofs, és una definició aristotèlica. Aristòtel distingeix entre democràcia i aristocràcia, etc. Ara bé, aquestes primeres democràcies, també cal dir, com la grega, doncs, eren democràcies restringides, perquè els esclaus no tenien dret a votar. Que l'única diferenciava un esclau d'un bou, segons Aristòtel, era que l'esclau parlava i el bou no. I després, doncs, els estrangers tampoc tenien aquest dret. I jo us volia parlar una mica, abans ho feu aclariment. Democràcia representativa no vol dir que no sigui participativa. El poble participa igualment, però participa a través d'uns altres canals, no? Que són els canals d'elegir amb uns diputats o senadors o membres de congressos, de parlaments, que els delega, el poble els delega amb aquestes persones la seva representació, i aquestes persones en els cossos legislatius, en els parlaments, doncs es dediquen a fer les lleis i a censurar si cal els executius, els governs. Emmanuel Mounier, amb la democràcia així, diguem-ne, representativa pura, que també podem dir parlamentarisme, perquè el poble sobirà, però sembla que el sobirà sigui el Parlament i no el poble que els ha votat. Doncs Emmanuel Mounier s'ho carrega moltes vegades pels defectes que té. Però ell seria partidari de la democràcia directa, que potser els que creuen en una democràcia participativa pura, no? Seria la democràcia directa. Però ell mateix se n'adona que això en grans universos com pot ser l'estat espanyol o l'estat francès és impossible. Per tant, doncs, després comença a matisar. I ell mateix, encara que es carrega els partits polítics, doncs, durant un temps és de la tercera força, és a dir, de la tercera força, que vol dir no liberalisme burgès capitalista, no socialisme marxista, no feixisme, sinó que vol ser una tercera cosa. Per tant, en part, ell també col·labora durant temps en això. O també col·labora amb un partit que surt de llavors que es diu Ordre Nouveau. Ordre no. Però aquest partit també encara existeix a França, però ha esdevingut un partit de l'extrema dreta, per exemple. I encara que recopilin algunes coses de Mounier, però s'ha fet així. Han acabat així. Jo, clar, soc un defensor per educació, encara que vaig estudiar en un institut que no era democràtic, perquè era el temps de Franco, i després vaig fer els estudis de graduat social, també, que eren els temps de Franco, que, per tant, l'única democràcia que defensàvem, o que defensàvem els que em volien ensenyar, era la del que es deia democràcia orgànica, d'òrgans. Malament com a la democràcia li posem qualificatius com democràcia orgànica o democràcia popular, que diuen els comunistes, o aquestes coses, perquè d'alguna manera retallen la democràcia. Però a casa meva, les amistats de casa, tots, d'alguna manera o altra, parlaven i somiaven amb una democràcia representativa com Maurice Franco. Després vaig estudiar, i no Franco, ciències polítiques i evidentment que sí, que el que s'estudia allà és de democràcia representativa, diguem-ne entre cometes liberal, perquè també hi ha unes pinzellades socialistes o d'origen marxista, però sobretot és això. I els nostres polítics
tant el Zapatero com ara suposo que farà el Rajoy, no passen d'una política liberal democràtica, és a dir, que en realitat són, tenen aquesta raó. Jo el que penso és que aquesta filosofia, bueno, més que filosofia, hi ha uns filòsofs sota d'això, no? Hobbes, Rousseau, l'utilitarisme, el positivisme, etc. Però més que una política, més que una política així tal com està ara, que està tan desacreditada, que veiem tants casos de corrupció, que veiem que la gent s'aguanta a la seva carrera, al seu cilon i no vol sortir per res, que veiem que de tots els partits doncs hi ha gent que cobra 4 o 5 sous a l'hora com a diputat, com a regidor, com a secretari d'organització d'un partit, com moltes coses. Això és el que s'hauria d'esmolar, de rectificar a la majoria en una democràcia representativa. I no solament això, sinó que Monier carrega les majories. La democràcia representativa parlamentària va per majories. Si tu tens 50 més 1, els guanyat. I els altres 49, pues apodrir-se o condenar-se a l'ostracisme. Pues això Monier ho vol evitar. Les minories han de tenir els mateixos drets, potser els mateixos que la majoria no, però han de ser consultats i han d'intervenir en aquest govern, que és del poble, un govern popular, no? Un govern que ha sorgit i eixit del poble. Per tant, s'ha de modificar la democràcia, s'ha de modificar l'Estat. Amb això de l'Estat, Monier no es carrega l'Estat, perquè bueno, alguna maquinària ha de fer moure aquest organisme i aleshores diu l'Estat i fa una sèrie de pensaments per arribar a l'Estat personalista, però és molt complicat. Petites comunitats que després es federen entre elles, formen una comunitat regional, després totes les comunitats regionals es federen en una comunitat més gran, que és l'Estat, que és el que, per exemple, aquí a Espanya en dèiem Espanya com a nació de nacions, no? Pues, com a nació de federacions, però sortides de baix. I bueno, jo veig molt complicat que es pugui aplicar aquest model d'estat que proposa Monier i que s'hauria de fer conèixer, s'hauria d'avançar i a veure si la gent hi està conforme. Diem uns que també poden ser personalistes, que són els anarquistes, però d'anarquistes n'hi ha de tantes classes que bueno, de vegades és difícil catalogar-los. Però els anarquistes diuen, prescindim de l'Estat, però no prescindim de l'organització política. Els anarquistes en fan política, han fet sempre, però el que passa és que no ho fan dintre d'un estat. Els partits polítics, també us havia dit que Monier els defineix com partits petits estats totalitaris. Quan tu entres en un partit polític, hi ha una elita que ho governa, que generalment se succeeix a si mateixa, o molt similar, i que és el que ve de les decisions. A tu poden parlar als mítings, a les manifestacions, etc. Però quan hi hagi una discrepància amb els que manen, et fan fora del partit. O et condenen a l'ostracisme. I això també és una de les que són aparells necessaris als partits de la manera que està.
però que tenen aquestes coses. Bueno, jo el que volia dir és això, que jo crec en una democràcia representativa, una democràcia que evolucioni i que sigui més participativa, com gent, per exemple, posava un dia l'exemple dels referèndums. Aquí a Espanya, com que els referèndums era un instrument que feia servir el franquisme per legitimar-se, doncs es va fer la Constitució i fora de referèndums, que sigui gairebé impossible fer un referèndum. I l'Estadonia diríem al revés, no? Que hi hagi com més referèndums possible, com passa a Suïssa, per exemple, encara que no els agradin els que manen. Després, que fos obligatòria la rotació de càrrecs, que no passés com a Rússia, que avui un és president i l'altre jefe de govern, i a les següents eleccions ho canvien, i el faré de jefe de govern i tu fas de president. I les democràcies occidentals sembla una mica que passi això, no? Que sempre són els mateixos, sempre és la mateixa lluita. I moltíssimes altres coses, que siguis, que hi hagués un contacte directe amb la gent, que això és gairebé impossible, clar, perquè imagina't si a Catalunya o a Espanya tinguéssim que parlar amb el president, doncs si ha volgut parlar amb un director general i resulta que hi ha unes cues immenses, o et diu alguna parida, et diu, escolta, la seva secretària diu, escolta, si vol parlar amb ell, ha de demanar-ho a distància. Tu dius, perquè a mi m'ha passat. Si vol parlar amb aquesta directora general, ha de fer una distància. Tot un seguit de posar traves i de no deixar que la gent participi. Per parlar, si hi ha alguna cosa que